Estem a les jornades entre dones que organitza l'Hospital Més Sant Pau. Aquestes jornades tenen lloc en el marc del pla estratègic del nostre hospital, que en els propers 8 anys es planteja com un dels objectius importants erradicar, diguem-ne, el biaix de gènere que encara està present en la pràctica de la medicina en els nostres sistemes. Vull donar un especial agraïment i reconeixement a la feina feta durant totes aquestes setmanes per organitzar una gran quantitat d'actes i d'activitats que estan tenint lloc en el recinte modernista. Un dels elements centrals per acabar amb aquest biaix de gènere i per fer la millor medicina possible sense biaix cal una bona sensibilització. Aquestes jornades ho permeten. Estem molt satisfets d'aquesta primera jornada entre dones, que és el primer acte que culmina el pla de treball del Comitè de Perspectiva de Gènere i pensem que ha sigut un molt bon punt de partida per un pla de treball dels propers anys que ens ha de permetre incorporar aquesta perspectiva de gènere a tot allò que és nuclear a la nostra raó de ser. La jornada ens ha obert els ulls i ens ha donat dades objectives de tot el gran marge que tenim per millorar, per atendre millor la nostra població, per generar més salut i per quan manque la salut per abordar-ho d'una manera molt millor del que ho estem fent actualment. Doncs l'objectiu principal de l'Entre Dones és visualitzar la necessitat d'obrir els ulls cap a una perspectiva diferent, la perspectiva en clau de gènere. Què vol dir això? Doncs veure que les malalties i els processos de malaltia i curació poden ser diferents segons el gènere i en dones ha estat molt poc estudiat i volem posar sobre la taula la necessitat de fer estudis en aquest sentit. L'objectiu d'organitzar una jornada així, entre dones, està pensat en mentalitat de servei a la ciutadania. Poder donar informació i compartir-la tant des del vessant professional com també per testimonis i intentar copsar quines són les necessitats reals del dia a dia de les persones i a fi efecte de poder adaptar la nostra activitat a solucionar problemes que tota la nostra població ens demana en el dia a dia. Un any més estem aquí, tots plegats a Sant Pau, fent un event molt especial, l'Entre Dones. Va néixer el 2015 entre nosaltres, després entre mares, i ara hem fet una cosa molt més maca i més ambiciosa, que és totes les dones i lluitar per la salut i el benestar de la nostra societat. Doncs jornada entre dones, avui 21 de maig, ja va començar ahir dia 20 i ha sigut un plaer, hem après molt, hem compartit, que era l'ideal i era el que esperàvem d'aquesta jornada, era compartir, donar-nos la mà i dir-li nosaltres a les pacients que estem aquí, a les dones, que sàpiguen que poden comptar amb nosaltres, donar resposta a totes les seves inquietuds i a tots els seus dubtes i hem gaudit moltíssim. Ha sigut una experiència de poder gaudir del recinte modernista de l'Hospital de Sant Pau per fer aquesta jornada de l'Entre Dones i un autèntic plaer coordinar una de les taules en la que hi ha hagut molta participació i esperem que l'any vinent puguem tornar-la a organitzar de nou. L'Entre Dones ha estat una jornada participativa molt rica que hem rebut moltes dones de la ciutat de Barcelona, inclús dones que han vingut de fora expressament. Ha sigut un plaer aquesta jornada que de ben segur repetirem, un èxit d'assistència, un èxit en ponències, tallers molt interessants. Sant Pau sempre treballa per les dones. Bé, doncs avui, com a Departament de Salut, hem de celebrar que s'hagi dut a terme aquesta jornada entre dones, una jornada, un espai de participació, perquè la veu de la dona és necessària per abordar la realitat a la nostra societat envers la salut, envers el sistema de salut públic. En aquests moments encara hi ha un gap important de gènere en l'accés a la salut i jornades com la d'avui ens permetran abordar aquest gap i de quina manera transformem i assolim aquest repte que és la igualtat a l'accés del sistema sanitari, no importa el gènere que sigui.